Bona tarda a tothom, regidor d'Esports Quico Sala, regidora de Comerç i Solidaritat Joaquim, el president d'Oncolliga de Terrassa i totes les persones que ens acompanyeu avui. Bona tarda. Ens reunim avui aquí al Club de Golf de Mata de Pere per un fet molt singular i molt especial, que no és únic, perquè altres vegades també s'ha fet, que és la presentació del torneig solidari. Es farà el dia 27, 28 i 29 de juny. Per Mata de Pere sempre és un goig poder acollir en el camp municipal un torneig d'aquestes característiques. Oncolliga poca presentació necessita perquè sabem què hi ha al darrere. L'enfermetat del càncer, quan truca a la porta, entra, sense esperar si obres o no obres. I pot tocar qualsevol persona. Per tant, una fundació amb aquestes característiques de suport social i psicològic al malalt i a la família fa una funció importantíssima. Nosaltres avui és un gran dia pels responsables del camp de golf municipal poder recuperar el tradicional torneig solidari d'Oncolliga de golf. És ja una gran victòria contra el càncer, ja que tots els recursos obtinguts, principalment els econòmics, aniran destinats a Oncolliga. Volem estimular la participació de tothom, de casa i de fora, en un torneig que ens fa molta il·lusió, ens motiva i ens fa seguir treballant en bé de la comunitat més propera i afectada per aquesta malaltia. Evidentment, el torneig de golf ens fa molta il·lusió perquè ens ho vam posar molt bé. Tornar al lloc on el havíem fet durant 10 vegades, ja el fem per 11 vegades coincidint amb el 14 torneig de golf. Pensar que Oncolliga l'any passat va atendre directament a 1.817 persones que van repercutir en un entorn familiar a 10.700 i amb aquests 10 anys d'Oncolliga com a tal s'han atès a més de 100.000 persones. Evidentment, l'assistència i el recolzament no és suficient, sinó que per fer tot això necessitem diners. I prova d'això és fer moltes activitats, com més millor, i una d'elles és la que avui presentem, el 14è torneig de golf, per recollir diners per la lluita contra el càncer. No? El preu per participar-hi és de 35 euros i els abonats del nostre camp 25. I les inscripcions es poden fer ja aquí a la recepció del camp de golf municipal o bé per telèfon al 93-730-0516. Per a tots aquells que no puguin participar, doncs també hi ha l'opció de fila zero, no? Hi ha una compte oberta per col·laborar on es poden fer aportacions. Dir que a mi particularment amb les últimes campanyes d'Europa em va saber molt greu quan veig alguns polítics que em diuen que tachaven a l'adversari del càncer de la societat. Jo crec que el càncer no és dignificar a la persona, sinó que és un nom i no es té que emplear amb el so. Encara gent gran diu, la meva mare en concret, diu que és un mal lleig i entenem que perquè entre tots ho fem millor i que parlem el càncer en nom i apellidos i que crec que un dia no molt llunyany a través de la investigació i a través de l'acompanyament pues sigui una malaltia que no sigui que es visqui amb ella però no es mori amb ella i avui no estem per parlar del càncer sinó de com ajudem el càncer i ho fem amb una joia o amb una cosa que ens agrada a tots que és practicant i fent esport. Esperem que el temps acompanyi, segur que us ho passareu molt bé. I encara que no juguem, també és maco passejar-hi i veure lo bé que s'ho passa, qui en sap, o que no en sap pas tant, també, no?